soc la Núria Fustier, coordinadora del curs de formació Com millorar la comunicació i la imatge dels serveis socials que us oferim des de la Fundació iSocial. Malgrat els pressupostos públics i privats dedicats a serveis socials no han parat de créixer en els últims anys, aquest esforç inversor sovint no és percebut ni valorat per una part de la ciutadania. Les dificultats que tenen les administracions i les entitats que gestionen serveis socials per explicar i posar en valor la seva actuació no només tenen relació amb el desconeixement del que són els serveis socials entre gran part de la ciutadania, sinó també amb la pervivència d'estereotips i de visions antigues que tenen poc a veure amb el que són avui els serveis socials, els quals no són percebuts com un sistema universal que proveeix cures al llarg del nostre cicle vital. Els punts forts de la seva actuació són escassament coneguts per la ciutadania i a moltes persones no els interessa ni se'n consideren potencials usuàries perquè només els associen amb la pobresa, l'exclusió i la capa més exclosa de la societat. Però la gestió de la comunicació i de la reputació no només és complexa per al sector dels serveis socials. Altres sectors de la societat han aconseguit revertir situacions semblants mitjançant una estratègia adequada. La innovació en serveis socials també és canviar la manera d'explicar-nos i de comunicar-nos per donar valor al que fem. La formació s'adreça a càrrecs electes, coordinadors i coordinadores de serveis socials i responsables de comunicació d'ajuntaments i consells comarcals, també a professionals d'entitats del tercer sector social que presten serveis públics. La formació s'ofereix tant en línia com de manera presencial. El programa té una durada de 12 hores, distribuïdes en 8 tallers amb experts i expertes de serveis socials i de comunicació, on es comparteixen materials, eines, referències, exemples i experiències dels participants. Les sessions tenen un enfocament pràctic per donar eines, resoldre dubtes i apuntar com aconseguir una millora constatable de la comunicació i la imatge local dels serveis socials.